Més de 300 persones convocades pel Consell van assistir a l'estrena del documental Propietarios de Sueños dimecres 23 de maig al Caixa Fòrum, una iniciativa de Tomando Conciencia produïda per Bakery Group a favor de l'associació del Consell Superacció. La sessió va comptar amb la presència dels joves participants de Superacció, de la Junta Directiva del Consell i diferents personalitats del món de l'esport. Un cop finalitzada la projecció, el president del Consell, Jaume Mora, va remarcar la necessària tasca humanitària que Superacció porta a terme amb joves en situació de vulnerabilitat. També van intervenir, entre d'altres, el director de l'associació, Zuhir Zamouri, la comissionada d'Esports de l'Ajuntament, Marta Carranza, i la diputada d'Esports de Barcelona, Maite Fang. La veritat és que m'ha agradat molt en molts aspectes. D'entrada m'ha agradat molt el propi contingut, no? Crec que reflexa molt bé el que és Superacció. A més es fa d'una forma que jo crec que és la bona, que és amb les experiència d'aquests nois i noies que ens expliquen molt bé quin és el projecte. Crec que també té una part humana molt important, és a dir, que aquests nois i noies expliquin, s'obrin, diguin quina és la seva situació i com se'n surten. És un tema difícil de plasmar-ho amb el temps que dura. Són històries personals, són històries de trobar el somni a la vida de cadascun d'aquests nois i noies, i jo crec que queda molt ben reflectit en el documental. Superacció resumit en imatges la seva gran inquietud, que a través de l'esport, l'activitat física i l'expressió corporal, els joves s'allunyin de realitats com el bullying i l'exclusió social.